Tenim el refugi, ja veus que aquí a la porta hi ha un llistat per setmanes dels torns que hem de fer els hospitalers. Això serveix per fer l'acolliment, com t'he fet jo ara tu, que aquesta setmana tenia el torn, i després per recollir la clau quan marxis i per fer un repàs al refugi perquè quedi net. Vinga, doncs entrem, veuràs. És petitet, passi. Està molt bé. És petit però és acollidor. Zona de Tàrrega, Palau d'Anglesola. Aquí, Palau Alcoletge. I com va començar l'associació, teníem refugi a la zona al poliesportiu, amb una sala que hi havia dutxes, que era una sala per canviar, entre cometes, els músics, o el bàsquet, o les activitats esportives que es feien allà. Llavors, quan ja ens van assignar aquell lloc, que era més adient, es va fer una mica d'obres i ara tenim el que tenim, però hi ha projecció de fer canvis. Segurament ens assignaran un lloc més gran. Entremig no sé si es farà obres aquí o no, perquè potser no consideraran... Perquè si ve un grup numerós... Bé, mira, si ve un grup de més de 4 persones, o 5, que es pot encabir una altra persona encara, amb algun matalàs o alguna cosa, això ja s'ha donat el cas i llavors van al poliesportiu directe. Llavors allí, amb aïllants, amb sacs de dormir, però el lloc que aquí tenim el calentor l'hivern i tot, vull dir, s'hi pot estar. I a l'estiu té un valor afegit. Tenim un passe perquè la persona, els pelegrins que estiguin aquí, puguin entrar a banyar. Però això és fantàstic, que arribes amb aquestes calors de l'estiu que tenim últimament i que arribis i que et puguis banyar. Sí, hi ha la possibilitat de banyar-se. A part d'aquí, aquí també us poden oferir un menjar. Sí, això és el que també anava a preguntar. Bueno, a veure, aquí hi ha d'altres llocs del poble, perquè tenim oferta de restauració en aquest poble. És petit, però tenim 2 o 3 llocs que ja estan apuntats aquí, que vull dir que tothom pugui anar allà on cregui convenient a menjar o a fer un plat calent o el que sigui. També teniu microones? Sí, el microones és per fer les infusions i per fer el cafè i per calentar el que vulguis. Ara, el que no es pot fer és cuinar. Això és tema d'higiene dels llits, els matalassos. Ja, des d'un principi, nosaltres tenim llençols desechables. Perfecte. Que vull dir, són un sol ús i cada persona que va al punt bloc o que, per exemple, a l'hospitalera, jo tinc un recanvi d'aquests llençols i al segellat la credencial, al donar les claus, hi va el pack de llençols. Llavors ja qualsevol altre tipus de cosa que poguessis necessitar nosaltres ja t'indiquem. Tenim la farmàcia allà a la plaça, tenim un supermercat que està molt bé, una altra botiga que també està molt bé, tenim estanc, vull dir... Sí, he vist allí que tenia un cartell amb tots els llocs d'interès del poble. Exactament, una cosa és per visitar i l'altra perquè tu puguis comprar un auxili, que necessitis uns mitjons, o que necessitis, jo què sé, alguna que a vegades el camí ens passa, que fem camí i dius, caram, doncs ara necessito, jo què sé, tiretes, algun desinfectant per alguna llaga, o el que sigui. Vull dir, doncs això aquí ho tenim. Sí, perquè els que caminem no podem portar tampoc massa pes a la motxilla i aleshores hem d'anar una mica lleugers i si ens fa falta alguna cosa... Si ens fa falta alguna cosa, aquí ho podem solucionar. Perfecte. Ho podem solucionar perquè, a veure, és un poble que tenim de tot. Hi ha pocs establiments, però podem aconseguir el que vulguem als establiments que tinguem. Bàsicament és això. Què et puc dir més? Que he passat gent de moltes nacionalitats que diuen, i com us enteneu? Fàcil. Vull dir, per fer d'hospitaler d'una persona, millor que t'entenguis amb ella, perquè pots tindre una conversa. Però si no t'entens per l'idioma, hi ha uns bàsics que, a veure, la porta, la clau, vull dir, amb gestos, com sigui, ens hem entès sempre. Però si hi ha algú que té la sort de tindre més idiomes, pot conversar i pot
És que ha passat gent de molts llocs diferents. Vull dir, no ens ho haguéssim pensat mai, He vist al vostre blog que hi pengeu les fotos dels pelegrins i n'he vist de coreans, de vietnamites, d'Austràlia... De tot arreu, d'Itàlia, de tot arreu, de França, increïble, de molts llocs. I llavors dius, doncs sí, és que a més sabem que paren aquí perquè hi ha 24 quilòmetres amb Lleida. Llavors això és una etapa claríssima. El col·legi és allí mateix Lleida. No és tan... Pot ser que hi hagi gent que faci més tram, de 24 quilòmetres, però és un lloc que està molt bé, tant d'anada com de vinguda de Lleida, 24 quilòmetres és ideal per fer una etapa còmoda, plana, i a l'estiu molta calor i a l'hivern no en passa tants, vull dir... Però si passen abrigats, suposo que si caminen tampoc passa res. No, i després que també hi ha calefacció i... Ho tenim bé, ho tenim bé. Molt bé, molt bé. Dins del senzill que és molt digne. Molt digne i molt útil. Vull dir, no necessita una persona que camina, com ara tu que et quedaràs avui, no necessita res més. A veure, si hi ha overbooking, que hi ha 4 persones o 5, llavors, a veure, potser és una mica un xoc, no? Però si tu vens sol aquí, vull dir, és que estàs a la glòria... No, jo crec que és bueno, és acollidor. A més ja ho veus, cada quan toca es pinta, vull dir, hi ha una higiene, hi ha... I tinc clar que passaré una bona nit que podré descansar. Sí, podràs descansar. Sí, que és el que busca un pelegrí, és arribar, fes higiene i descansar. Després potser quan te despertes del descans necessites anar a comprar o el que sigui. Però el primer que es necessita, per la poca experiència que jo tinc d'haver fet camí, és arribar, dutxar i descansar. Llavors, quan ja t'has recuperat una mica, llavors pots anar a comprar o el que sigui. Llavors ja, o a veure món, a veure el poble, a veure l'església... Cosa que ja necessito i cosa que... Exacte, potser que marxa, no? Ja estàs instruït de tot el que hi ha. D'acord? Vinga, doncs res, que tinguis un bon descans i un bon camí, ok? Moltes gràcies. A reveure, Vinga, adéu-siau. Adéu. Bueno, heu pogut comprovar, podeu veure que sí, que tal com m'havien dit, aquí al Palau hi ha un refugi, magnífic refugi, petit però acollidor, i una gran gent que se'n cuida.